Tardà i Arrufat asseguren a Torrent que hi haurà referèndum al setembre. L'Àgora Oberta va ser el lloc en què tots dos explicaren la realitat que s'hi viu a Catalunya. El 310 aniversari de la batalla d'Almansa ha estat l'excusa suficient perquè l'Àgora Oberta de Torrent s'interessarà per la realitat que s'hi viu a Catalunya, però explicada des de les persones que en saben i la viuen en primera persona en punts estratègics de la política. És així com el diputat Joan Tardà, d'Esquerra Republicana de Catalunya, i Quim Arrufat, parlamentari de la CUP, han assegurat en el decurs d'una xerrada desenvolupada a aquesta localitat de l'Horta que el referèndum per tirar endavant amb la independència tindrà lloc el setembre proper. Tant l'un com l'altre han assegurat que mai s'han tingut les possibilitats que ara es tenen per poder obrir les urnes la segona quinzena del mes de setembre.